Benvinguts un dilluns més a la concentració per la llibertat dels presos polítics, el retorn dels exiliats i en suport a les persones represaliades que convoquem cada dilluns la plataforma Gràcia Llibertat. Avui ens felicitem per les moltes manifestacions multitudinàries d'ahir que van tenyir els carrers del país de color lila i va ser un clam feminista per reivindicar els drets de les dones. Amb el lema Juntes i diverses per una vida digna, només a la ciutat de Barcelona es van reunir prop de 300.000 persones, segons l'organització. Però, malauradament, la xacra del masclisme i dels abusos i dels assetjaments sexuals continua imparable. I just l'endemà del dia 8 de març torna a ser notícia en el món de la política catalana. Si fa poques setmanes ens fèiem ressò de la denúncia de la Mireia Boia, fa pocs dies s'ha fet públic el cas del ja dimitit alcalde d'Argentona i avui hem sabut el cessament del cap del gabinet de la Conselleria d'Exteriors de la Generalitat de Catalunya. Dimissions i cessaments que arriben tard i malament, mala praxis i manca de diligència, que afecta directament el patiment intolerable de les dones assetjades. Fallen els protocols dels partits, fallen els protocols de l'administració, però sobretot fallem els homes. Prou patiment per a cap dona. L'endemà de l'exitosa jornada de la lluita feminista, volem tenir un record molt especial per la Carme Forcadell, la Dolors Bassa, la Clara Ponsatí, la Meritxell Serret, l'Anna Gabriel i la Marta Rovira, i per totes les dones empresonades, exiliades, represaliades i perseguides per lluitar per la seva llibertat i també per la nostra. Estem encantats que totes les preses polítiques i tots els presos polítics, fent ús dels seus drets penitenciaris, puguin sortir unes hores de la presó. Estem feliços de veure com el jutge de vigilància penitenciària permet el 100.2 de la consellera Dolors Bassa en contra de la posició bel·ligerant, rància i intolerable de la Fiscalia. Estem feliços de trobar-nos amb en Jordi Cuixart passejant aquest dissabte per la Vila de Gràcia. I som feliços també de veure com aquest matí els veïns de Terrassa s'han retrobat al carrer amb el conseller Josep Rull quan es dirigia al seu nou lloc de feina. Enhorabona a tots. De totes maneres, unes hores fora de la presó són de ben segur una glopada d'aire fresc, però no són en cap cas la llibertat. I això no ens fa oblidar l'enorme injustícia que és el seu empresonament i el de la resta de tots els presos i preses polítiques. Avui ens acompanya la Montse Sánchez, presidenta de Súmate, una organització que no descansa per defensar l'independentisme a tots els racons i obrir els ulls de la gent que viu en entorns poc receptius del missatge independentista. Endavant, Montse. Bon vespre. Primer de tot, deixeu-me que agraeixi a Gràcia Llibertat que m'hagi convidat aquí, que hagi convidat a l'entitat que represento. Voldria afegir que és un plaer estar aquí, però no és cert. Nosaltres, tots nosaltres, no estem aquí per plaer. Estem aquí per deure, per un deure que tenim en totes aquestes persones que estan a la presó o a l'exili. I el plaer serà quan ells siguin a casa amb els seus i tinguin plena llibertat. Mentrestant, ens ho hem de prendre això, com un deure que tenim amb ells, que és l'única manera que els hi podem correspondre a les persones que van votar, a les persones que vam escollir i que amb els nostres vots han servit per anar això, a la presó o a l'exili. Volia Com que ahir va ser el Dia de la Dona i és tan proper, volia parlar sobretot de les preses i exiliades, però ja ho ha fet el company, no vull ser repetitiva. Sí que volia cridar els seus noms ben fort perquè no tan sols
ens sentin elles, no ens ho podran sentir, però sí que ho puguin fer-ho les persones que estan per aquí assegudes, les persones que passegen o les persones que estan a casa seva. Si us sembla, ho podem fer. Esteu d'acord? Cridareu amb mi? Doncs comencem per les preses. Comencem per la consellera que està a la presó. La Dolors Bassa. La presidenta Carme Forcadell. Les exiliades que són a Suïssa. Per la CUP, l'Anna Gabriel. Per Esquerra, secretària d'Esquerra, la Marta Rovira. A Brussel·les tenim a la Meritxell Serret. I la nostra eurodiputada Clara Ponsatí. I bé, passat això, ara, ja que m'han convidat com a presidenta de Súmate, és d'això que us vull parlar, de la nostra entitat. Molts la coneixereu, d'altres potser no tant. A vegades és una entitat que crea molts recels i em pregunto per què. Perquè, de fet, el 70% de les persones que viuen a Catalunya podrien ser Súmate. El 70% de les persones que vivim aquí tenim arrels castellanes. O bé hem nascut a fora o ho han fet els nostres pares o els nostres avis. Per tant, vol dir que ens hem integrat i que ens hem integrat molt. Però sí que sempre queden aquests reductes que a més estan molt agrupats i que és la feina que va fer Súmate. Súmate s'adreça normalment tot el que fem és en castellà, però evidentment som bilingües, som persones que parlem les dues llengües, moltes, no totes, i moltes d'elles no ho fan perquè els hi hem posat molt fàcil continuant parlant castellà i molt difícil el pas de fer-ho en català, perquè no ens n'adonem, però automàticament quan veiem una persona que li costa parlar el català ja li parlem en castellà i ho fem molt mal fet. Doncs moltes d'elles no han fet aquest pas per això, d'altres perquè tenen molt de respecte per la llengua i què voleu que us digui? Vull dir, som un país bilingüe, estan en el seu dret, el que sí que volen és una Catalunya independent i lliure i això per mi és el que compta. Per parlar de Súmate tinc aquí una persona que ha vingut de fet a escoltar-me perquè jo vull que vingui aquí l'Eduardo Reyes, que el coneixereu, diputat al Parlament, fundador de Súmate, i penso que ell em pot ajudar molt a explicar què és Súmate. Bona nit, presidenta. Bona nit a tothom. Yo no he venido para hablar. Yo he venido para apoyar a la que me precede en la presidencia de Súmate, porque no hemos dejado de trabajar desde hace ya 7 años para convencer a aquellas personas que como yo pues no han, ¿cómo lo diría? Hace solamente 2 anys que parlo català, només 2 anys, perquè a l'entorn que jo he viscut i he treballat no parlaven català o no en parlaven en català. Y creo que es necesario hablar en muchos sitios en castellano. Es necesario porque hay mucha gente que está equivocada y hay que hacerles ver de otra manera y hay que abrirles los ojos. Hay que decirles que Cataluña es una Cataluña de gente acogedora, es una Cataluña acogedora a toda la gente que viene a hacer el bien, a trabajar, a por la libertad, a hacer una familia. Y a eso se dedicó Súmate durante estos 7 años, bastante largos ya, porque hemos tenido muchas incongruencias y hemos tenido que pasar muchas vicisitudes enfrentándonos en pueblecitos donde no nos acogían bien, pero que la insistencia nuestra ha sido seguir
seguir batallando por la libertad y hacerle ver a las personas que Cataluña no es lo que les quieren hacer ver desde el resto de España, que Cataluña somos todos y que todos luchamos por la misma libertad, por esa libertad que vinieron a buscar nuestros padres y que nos criaron aquí para darnos una vida digna. Y por eso seguiremos trabajando hasta la independencia de Cataluña. Eso es lo que vamos a hacer desde Súmate. Gracias. Gràcies, Eduardo. I us vull recordar que Súmate ha aconseguit des de l'any passat, des del juny de l'any passat, tenir una seu pròpia. Fins aleshores estàvem només al carrer parlant amb les persones, muntant carpes i fent aquesta feina que quan ens preguntaven ¿y dónde os podemos encontrar? Pues no, en la web, envíanos un correo. Ara podem dir que som a Sant Adrià, una població, una ciutat que ens va molt bé, que a més estem al costat de Badalona i Santa Coloma de Gramenet, tenim molta feina a fer i que cada dijous, i us convido a tots els que pugueu venir, a les 7 de la tarda fem un acte. Sempre procurem que siguin actes interessants. Si només que us connecteu a la web sumate.cat trobareu l'adreça, sabreu els actes que fem i ho sabreu tot. Doncs res més, moltíssimes gràcies a tots per ser aquí, per ser-hi cada dilluns i per persistir i persistir. Visca Catalunya! Da un tremendo gustazo veros aquí, veros a todos juntos, que no decaiga, que al final venceremos. Bé, ara tot seguit, en aquesta ronda que fem per donar a conèixer totes les entitats que formen part de la plataforma Gràcia i Llibertat, avui és el torn de CUP Gràcia i l'Albert ens adreçarà unes paraules. La CUP s'ha vinculat des del primer dia que es va constituir la plataforma de forma molt activa i avui l'Albert ens farà una mica l'explicació del CUP Gràcia. Endavant, Albert. Bona nit, que s'estén arreu dels països catalans i que treballem per un país independent, socialista, ecològicament sostenible, territorialment equilibrat i deslligat de les formes de dominació patriarcals. En aquest sentit, tenim 3 eixos: feminisme, socialisme i independència. Són 3 eixos que es poden desgranar en molts objectius diferents: l'autodeterminació i la defensa dels drets polítics del poble català, la defensa de les classes populars i la lluita per la igualtat i cap a una societat on la redistribució de la riquesa sigui el pilar fonamental, la defensa dels serveis públics i l'establiment de mecanismes de control sobre l'economia, desplegament de polítiques efectives que garanteixin la igualtat entre totes, la defensa del territori contra agressions ecològiques i urbanístiques i ahir, com avui i com cada dia de l'any, ficar la lluita feminista i l'alliberament sexual i de gènere al davant de tot per superar l'actual model heteropatriarcal. Evidentment, també creiem en l'internacionalisme com a forma de relació igualitària, anticolonial i fraternal entre pobles, per la gestió comuna dels afers generals i per la superació dels conflictes internacionals. Però lluitem des de dins de les institucions i des de fora, intentem estar al carrer, a peu de carrer constantment, i en aquest sentit intentem ser un paraigües per moviments socials, intentem estar a les lluites del carrer, i a Gràcia intentem sobretot estar en la lluita de totes, que és que el barri sigui per les veïnes, que no ens facin fora del barri, que no ens facin fora de Gràcia, que no ens facin fora de Barcelona, que no ens facin fora de les ciutats on vivim i hem nascut, perquè la gentrificació i l'especulació estan expulsant a les veïnes dia a dia amb desnonaments diaris i això ha de ser aturat dia a dia al carrer, entre totes, perquè és l'única manera d'aconseguir-ho. En aquest sentit, la CUP donem suport a tots els moviments populars que lluiten contra l'especulació, contra la gentrificació al barri de Gràcia i arreu de Catalunya. Per acabar, no vull fer extendre'm molt, només recordar que el dia 20 de març celebrarem una manifestació que començarà en aquesta plaça a 7:15 per commemorar els 2 anys d'exili de la companya i veïna Anna Gabriel, i també serà una lluita, un clam contra la presó que estan patint tantes companyes
i un clam per la llibertat dels presos polítics, de les preses. Començarà a les 6:30 aquí a la plaça de la Vila i és una mani que estem muntant amb la resta d'Esquerra Indepe, amb Endavant i Arran, i a la qual també hi participarà Gràcia i Llibertat. I res, per acabar, donar moltes gràcies a tothom que ve aquí cada setmana, que persisteix i que lluita constantment per la llibertat del nostre poble. Visca la terra! I ara, per acabar una mica aquest acte, la Roser Ros, membre de la sectorial de dones de l'ANC i de Dones No Estàndard, ens llegirà la declaració de Juntes Som Més Fortes que es va fer ahir com a comunicat. Hola, sóc la Roser Ros i Riu. Reclamo dir el meu segon cognom. Crec que ens hem d'aprofitar que la nostra tradició reconeix la identitat de la part materna. I és important que el llenguatge sigui no sexista. Bé, com ha dit el company, doncs llegiré la declaració de la sectorial de dones de l'Assemblea Nacional de Catalunya que van fer les companyes i també van fer la plataforma Dones per la Independència, que agrupa altres entitats de dones que lluiten per una república feminista. Aquest manifest, òbviament, es va fer per ahir i estan present, però bé. Es diu Juntes som més fortes i diu així: Juntes i diverses per una vida digna, diu el manifest feminista del 8 de març 2020, cridant a totes les dones a l'autoorganització i a la revolta feminista contra la precarietat i les fronteres. Des de la sectorial Dones ANC animem a totes les companyes a fer nostre el lema i participar de la mobilització internacional d'aquest 8 de març perquè, malauradament, encara continuem patint com a col·lectiu, que som el 51%, majoria, desigualtat, repressió i violències. Per tot això, des de la nostra sectorial, aquest 8 de març, exigim la fi de les violències masclistes. Ens volem vives i lliures. Exigim la fi de les diferències salarials entre homes i dones, per uns drets laborals no sexistes que acabin amb la jerarquia patriarcal laboral de la nostra societat. Exigim decidir sobre el nostre propi cos i la nostra vida. Denunciem la precarietat laboral, causa principal, en molts casos, de la feminització de la pobresa i l'explotació laboral que porta a moltes dones a situacions de vulnerabilitat extrema. Exigim uns pressupostos en perspectiva de gènere perquè les polítiques d'igualtat són transversals, no només d'una partida social o sanitària. Denunciem on són les dones en els mitjans de comunicació, en les estructures d'estat, en la política institucional, social, econòmica i universitària. Exigim unes escoles laiques, catalanes i en català, públiques, inclusives i coeducatives. Sense coeducació no hi ha inclusió. Exigim igualtat des del respecte a les diferències, perquè són moltes, diverses i no estàndards. Denunciem polítiques migratòries penalitzadores i no acollidores. La llei d'estrangeria és un instrument al servei del racisme institucional que evidencia la desigualtat i la manca de drets de les persones d'altres orígens. Exigim unes polítiques econòmiques i medioambientals que ens permetin salvar el nostre entorn davant l'emergència climàtica en què vivim. Exigim una renda bàsica universal per a totes. Denunciant la penalització laboral per maternitat, així com també la manca de reconeixement dels treballs de cura no remunerats, prou desigualtats i fi de la vulneració de drets i llibertats. Denunciant la repressió i la violència policial i la justícia patriarcal, que atempta sistemàticament contra els nostres drets, vulnera les nostres llibertats mentre dona impunitat a comportaments feixistes. Exigim la llibertat de les preses polítiques, el retorn de les exiliades, la cancel·lació de totes les causes obertes per l'1 d'octubre i la fi de la judicialització de la política. Exigim poder exercir el dret de l'autodeterminació i no ser penalitzades per fer-ho.
Exigim la fi de la persecució a la dissidència política i social, a casa nostra i arreu del món. Tot el nostre suport a les defensores dels drets humans estiguin on estiguin, des de Rojava a Nicaragua. I ens reconeixem des de la sororitat compartida, és a dir, la sororitat, la solidaritat entre les dones. I fem dels valors de la República part del nostre fer quotidià. I no només exigim això, sinó que hi ha un munt de dones, us ho puc assegurar, a Barcelona, a Catalunya, que treballen dia a dia perquè la nostra societat sigui millor, perquè el feminisme no només afavoreix a les dones, ens afavoreix a totes, a tots, a tothom. Llibertat, dones lliures en un poble lliure, dones lliures per una vida digna en llibertat. Visca el 8 de març! Hola. Dos comentaris absolutament a títol personal, que m'ho han deixat fer. Un, ahir vaig veure una pancarta que em va agradar molt i us la vull fer arribar. Perquè no hi ha cap dona que hagi anat a posar una denúncia a la policia que li hagin preguntat ¿cómo iba vestido tu agresor? És perquè pensem. Perquè amb ella sí que li pregunten, no li diuen, i així vas vestida? És una tonterieta, però és per saber com van les coses i per què hi ha tantes dones que no denuncien les agressions que pateixen. I després una d'aquesta plaça i d'aquesta casa. El lletrero de llibertat, presos i preses polítiques, no és de cap partit i no és de campanya electoral. Això ho sabem tots, oi que sí? Per això estem aquí, que hi ha gent de tots els colors. Bé, quasi tots, Però, en canvi, aquesta pancarta que hi ha ara està fent campanya electoral. Tampoc no ens ha d'estranyar. La primera part està molt bé, però la segona diu l'ecofeminisme és la resposta. Això és campanya electoral. No sé, penseu-hi també. Avui estic filosòfica. Hola, bon vespre. Gràcies, Montse Sánchez i Eduardo Reyes de Súmate i els companys de la CUP de Gràcia. Gràcies als músics de la plaça i a tots els que hem omplert la plaça un dilluns més. Això és un recordatori de les concentracions dels presos polítics i preses polítiques. Cada dia, a 8:45, el col·lectiu Enriqueta Gallinat es troben a Urgell, avinguda Roma. Cada dia, des de les 8 a les 10, Meridiana continua resistint. Anem a donar-li suport. Cada dimecres a la plaça del Rei a les 7 i a la plaça del Nen de la Rulla a 7:15. Cada dijous a 7:15 a la plaça Molina i a Sant Andreu a la plaça Orfila. Tots els dijous i divendres de 8 a 10 es talla el carrer Marina amb Gran Via. Ja tenim un altre Marina Resisteix. Tots els divendres a les 7 de la tarda, passejades per Ciutat Vella, sortida des de plaça Catalunya. Aquests són els actes de la setmana que es faran a Gràcia. Extras, Dijous, 12 de març, a les 7, als Lluïssos de Gràcia, xerrada vist per sentència, a càrrec de Joaquim Joubert i Rosa Serra, organitzat per Òmnium Cultural Gràcia. El mateix dijous, 12 de març, a 7:15, al Centre
artesà Tradicionarius, hi ha objecció fiscal a càrrec de Glòria Roig i Vicky Moreno, feministes antimilitaristes de Dones per Dones. Anem a les dues tot el que podem. Salut i república, visca Catalunya lliure. Perdoneu, només una observació. L'acte del dijous 12 de març és a l'Orfeó Gracienc, el d'Òmnium Cultural, És a l'Orfeó, no ens confonguem. Vinga, gràcies. Perdoneu,